Compromís. Avui ens acompanya el seu síndic, Fran Ferri. Bon dia. Hola, molt bon dia. Senyor Ferri, abans de començar, si m'ho permet, un apunt de l'economia, perquè acabem de conèixer les dades de l'atur, i són bones, torna a baixar al novembre, després de 2 anys pujant en este mes. En aquesta ocasió, el descens ha sigut de 1.800 persones. No obstant això, la dada més important és el d'afiliació, és la de l'afiliació, és dolenta. S'han perdut 47.449 afiliats al novembre i per trobar un novembre pitjor cal anar fins a 2013. Li demane valoració, senyor Ferri. Bueno, les dades de l'atur en els últims anys han anat sent positives, no? Almenys la variació interanual ha anat descendint, però això nosaltres ens alegrem, no? De que cada vegada hi hagi més gent en l'atur, però també és cert que hem d'analitzar-ho des del punt de vista de la precarietat, i és cert també que donat que tenim una reforma laboral, que des del nostre punt de vista s'hauria de reformar, se continuen generant llocs d'ocupació que no permeten ni tan sols poder viure independent, no? a molts joves, i per tant crec que ahí és on hem d'incidir i no només mirar les xifres de 1.800 menys aturats, sinó mirar si aquests 1.800 realment estan tenint un treball bo o no, si es permet viure amb una vida digna i si no, i treballar perquè això s'acabi. Es parla molt dels infrajobs, que són pitjors encara que els minijobs, i crec que hem de treballar perquè això s'acabi. Per exemple, els riders de Deliveroo, de Glovo i d'altres empreses que ara s'hi dediquen a repartir, que s'estan autoorganitzant, els propis riders, estan creant les seues plataformes per a repartir, i crec que és la via, no? Crec que ahí hem de col·laborar també des de les administracions per a combatre aquest tipus de discriminació i de treballs indignes. Posar el focus en la qualitat del treball que s'està generant, diu el síndic de Compromís. Posem ara el focus, si li sembla, en els resultats electorals a Andalusia. Donats aquests resultats, per exemple, el Partit Socialista perd 400.000 vots. Vol Compromís que s'avancen les eleccions autonòmiques, així? Bueno, nosaltres, més enllà de parlar de si volem que s'avancen les eleccions o no, el que n'hi ha que tindre clar és tindre una... Jo crec que sí que n'hi ha que tindre una agenda valenciana pròpia, en el sentit de tindre un calendari diferenciat de la resta de calendaris, però crec que ara no és el moment. Crec que el Botaní va començar una legislatura amb un fort programa de canvi, de transformació, que s'està duent a terme, i que hem d'esgotar la legislatura perquè fins i tot esgotant la legislatura ens quedaran moltes coses damunt de la taula per aprovar, i per tant crec que hem d'esgotar el temps al màxim per a poder tirar endavant lleis. Per exemple, si s'hagueren avançat les eleccions, quan alguns van començar a parlar d'avançar eleccions, no podíem haver aprovat la llei LGTBI, que vam aprovar fa 2 setmanes, no podíem haver aprovat la llei d'infància, que es va aprovar fa 1 setmana, no podíem haver aprovat, que encara està per aprovar, la llei de serveis socials, la LOTUP, la llei d'ordenació del territori, per a respectar el territori i desenvolupar-nos econòmicament respectant el nostre territori. Per tant, crec que són lleis molt importants que no es poden quedar damunt de la taula i que s'han d'aprovar abans d'acabar la legislatura. No li convé a Compromís avançar-les? Crec que no li convé a la societat valenciana, i Compromís estem així per a treballar per la societat valenciana, i com els valencians mereixen viure millor, nosaltres anem a treballar fins al final per a que això siga així. Es poden extrapolar els resultats andalusos ací a casa, a la comunitat valenciana? Si li sembla, anem per parts. Parlem, per exemple, primer del Partit Socialista. Manolo Mata deia ahir que és un terratrèmol de conseqüències impredictibles. Veu vostè el Partit Socialista, com ha passat a Andalusia, registrant els pitjors resultats de la seva història, en este cas seria la segona volta? Exacte, sé que Ximo Puig, hem de recordar que va accedir a la presidència tenint els pitjors resultats del PSPB de la seva història en el nostre territori. Jo no sé el que va passar, perquè no es poden refiar de les enquestes. De fet, des de Compromís mai ens hem refiat. Jo soc diputat perquè les enquestes deien que no anava a ser diputat, i soc diputat per això, la primera vegada que ho vaig ser. Però la qüestió és que la situació al País Valencià no és la mateixa situació que es vivia a Andalusia. En Andalusia hi havia un govern del Partit Socialista de molts anys, des de la transició, ha sigut un govern que ha estat allà molts anys, n'hi havia ja molt de desgast per part d'aquest govern, la gent havia votat un govern d'esquerres i el Partit Socialista ja havia acabat pactant amb Ciutadans, no? que això també va fer que molta gent es quedara a sa casa a l'hora d'anar a votar. I crec que així les coses estan fent bé. Els valencians i les valencianes van votar canvi, el canvi es va produir, vam arribar a un pacte totes les esquerres per a produir aquest canvi, amb un programa concret que estava estret dels nostres programes electorals, i estem complint allò per al que la gent ens va votar. Nosaltres tenim un contracte amb la gent i estem complint aquest contracte. Per tant, esperem que això siga
es valore i que no passi com en Andalusia i que la gent es quedés a casa, perquè si la gent es quedés a casa, torna a la dreta, i és el que passarà. Ha de dimitir Susana Díaz? Bueno, això són qüestions que han de dirimir en el seu partit. Des de luego, pregunte la seva opinió. Si jo em trobara en aquesta situació, segurament m'ho plantejaria. Continuem analitzant l'espectre valencià. D'acord amb els resultats andalusos, veu a Ciutadans duplicant el nombre de diputats com ha corregut Andalusia? Bueno, jo crec que la situació sí és diferent, no? Com he dit, en Andalusia el Partit Socialista, el Pacte en Ciutadans, d'alguna manera va blanquejar també la marca Ciutadans en Andalusia, un partit pues, que és liberal, de dretes, en algunes qüestions més conservador, vull dir, és un partit de l'ala dreta, però Susana Díaz, al pactar amb ells, també va blanquejar una sèrie de polítiques que no són realment progressistes, que són més bé conservadores, que són més bé de l'espectre de la dreta, i això també va fer pues, que molts votants que a millor estaven entre votar Partit Socialista o Ciutadans van decidir votar a Ciutadans. I jo crec que és una situació diferent així, perquè així el PSPB va decidir que el seu govern natural havia de ser un govern d'esquerres i havia de ser un govern que fera polítiques transformadores que milloren la vida de la gent i que ho farem des de l'àmbit social, però també des de l'àmbit econòmic. Estem treballant per a transformar el nostre model econòmic i una transició també ecològica de l'economia per a lluitar contra el canvi climàtic. I crec que totes aquestes coses ens diferencien, no? D'Andalusia, i no sé si la traslació serà igual. Per tant, veurem què vota el ciutadà, no? El dia 26 de maig. Creu que finalment s'alinearan amb Vox, Ciutadans? Ho entendria? Per a mi això és molt perillós, perquè una cosa és la irrupció de Vox i l'altra cosa és com es comporta la dreta davant la irrupció d'un partit feixista i d'ultradreta com és Vox. No? En la resta de països d'Europa estem veient quina és la reacció de la dreta. La reacció de la dreta europea, hi ha molta gent que diu això ja ens homologa a Europa, no? ja tenim un model de parlament, un model de partits polítics semblant al d'Europa, on hi ha partits d'ultradreta i després estan els partits de dreta, esquerra, etcètera, etcètera. No? I què passa en Europa? Que els partits democràtics, que no són feixistes, no pacten amb aquesta ultradreta. Així, el primer que han dit ja el PP i Ciudadanos és que estan d'acord en pactar amb la dreta. Jo no m'explico com Ciudadanos. Fa uns dies estava votant, a més, presentant esmenes i votant molt a favor la llei de drets LGTBI, i ara en Andalusia estan disposats a pactar amb un partit que porta en el seu programa electoral eliminar lleis com la llei LGTBI, la llei contra la violència de gènere, i una sèrie de lleis que el que fan és protegir els més desfavorits de la societat. No? Segons Isabel Bonig, això és un canvi de tendència, el que ha passat a Andalusia. Veu el Partit Popular així perdent 7 escons o augmentant-los? És que em fas moltes preguntes d'analista de politòleg que no sabria contestar-te. I sabem que no tenim aquesta bola de vidre, però li demanem la seva opinió. Però vaja, jo crec que la dreta en si ara té un competidor més. Dins de l'espectre de votant del Partit Popular hi havia gent que es definia en l'eix de l'esquerra dreta entre el 6 i el 10, sent el 10 l'extrema dreta, i imagina que el votant del PP, que té més possibilitats d'anar-se'n a votar a Vox, és ixe, i pot ser que sí, que perguen encara més pes per això, perquè hi haurà un cert votant del Partit Popular que s'anirà cap a aquests espais. La millor manera de combatre a l'extrema dreta és posant barreres democràtiques, i ja ho he dit, una barrera democràtica és no arribar a pactes amb ells, sinó cedint als seus xantatges, perquè a més hi ha missatges molt, molt senzills que són difícils de combatre mitjançant la raó, però que tots els demòcrates estem obligats a fer-ho, no? I estem obligats a explicar que aquestes polítiques no solucionen la vida dels ciutadans i les ciutadanes. El fet de llevar-li drets a les persones LGTBI, el fet de deixar de combatre la violència masclista, no va a solucionar que hi hagi gent que estiga cobrant per baix del que hauria de cobrar una persona per tenir una vida digna. Això se soluciona d'altres maneres. No se soluciona precisament eliminant drets a sectors més vulnerables. Ja, què creu que es deu esta escalada de Vox fins a arribar als 12 diputats al Parlament d'Andalús? Podria ocórrer també així? Està alimentant la dreta a la ultradreta? Jo ho he dit des de fa molt de temps, des d'esta irrupció de Vox, que la dreta, sobretot, ha estat alimentant els marcs de la ultradreta, i també en molts llocs es parla de qüestions que estan dins d'aixòs marcs en els que l'ultradreta se sent còmoda, no? I per tant,
sí que s'ha estat alimentant des de certs sectors, des de, no només des dels partits polítics, i són marcs que al final beneficien a qui aquest marc està més, més fort, no? I és l'ultradreta en aquest cas, i crec que ahir molta gent haurà de fer una reflexió entre ells els partits que es consideren de dretes i democràtics. No? Sense deixar de parlar de l'ultradreta, li demane valoració d'una última hora que hem conegut durant l'informatiu del matí. El Suprem estudia paralitzar l'exhumació de les restes de Franco, admès un recurs de la família Franco per, en contra d'aquesta decisió del govern de Pedro Sánchez. Bueno, pues crec que seria una mala notícia, no? Perquè la veritat és que si realment el que volem és aplicar la llei de memòria històrica, el que volem és acabar amb una cosa del nostre passat que no és agradable, que és una dictadura, no se pot tindre una tomba que està exaltant a un senyor que va matar a gent pel simple fet de no pensar com ell, que va clavar a molta gent en la presó pel simple fet de no entrar en l'estàndard del que el franquisme pensava que havia de ser, que era a través d'aquesta llei de vagos i maleantes, on tancaven a persones homosexuals, trans, a drogadictes, a prostitutes, per apartar-los del carrer. Crec que gent que ha fet aquest tipus de coses no pot tindre un mausoleu, un monument, com és el Valle de los Caídos, i per tant crec que és una mala notícia per a la democràcia, perquè estem parlant de democràcia front a un govern feixista. No? Parlem de compromís, senyor. Senyor Ferri, vostè ha dit llarga vida al Botànic, però també l'hem escoltat dir que veu a Mònica Oltra com a presidenta, i a un Botànic renovat. Aleshores, llarga vida a quin Botànic? Bueno, llarga vida a un nou Botànic, perquè no hem d'oblidar que aquesta legislatura ha sigut una legislatura en la que hem introduït una sèrie de canvis, però no hem pogut ser tot el profuns que nosaltres voldríem, perquè també hem estat com diu la pròpia Mònica Oltra, caminant per un camp de mines en el que donaves un passet i trobaves una mina que suposava pues, 180 milions d'euros o 19 milions d'euros, o deutes que estaven en calaixos, deutes que ens han anat apareguent a través de sentències per una mala gestió del Partit Popular i que han d'alguna manera lastrat les polítiques del canvi. Jo crec que aquesta ha sigut la legislatura del canvi, el Botànic del canvi, i espero que a partir de 2019, i estic convençut que així serà, serà la legislatura del Botànic 2, una legislatura de transformació real de la societat, de transformació real de la nostra economia, de transformació real de les nostres polítiques perquè els valencians visquin encara millor, i esperem que pugui ser també amb un nou sistema de finançament. No es repensen aquest Botànic 2.0 després dels resultats electorals a Andalusia, perquè no li ha anat bé ni al Partit Socialista ni a Podem, a cap dos dels seus socis? Bueno, nosaltres pensem que nosaltres tenim un panorama polític diferent. En Andalusia, com ja he dit abans, portem un govern de més de 36 anys del mateix partit, en el que hi havia molta gent que ja directament necessitava un canvi. Nosaltres portem 4 anys només, 3 anys i escaig de canvi, per tant, és una situació en aquest sentit diferent. No? Jo crec que els valencians i les valencianes valoren positivament les coses que s'estan fent per part del Botànic, han notat i s'ha millorat en la seva qualitat de vida, han notat aquestes polítiques que s'estan fent des de la Conselleria d'Educació, per exemple, en matèria de beques, en matèria de reducció de taxes universitàries, en xarxa llibres, ara cap xiqueta de pagar pels seus llibres quan comença el curs. Als pares ara es costa molt menys l'educació dels seus fills que del que costava fa només 3 anys, i això es nota, s'estan fent polítiques socials que no s'estaven fent tampoc en Andalusia, i per tant crec que són contextos diferents, crec que la ciutadania així valorarà, i espero que així siga, tot el que s'ha fet, tots els esforços que s'han fet, a pesar de no tindre aquest sistema de finançament. Ens estem posant en la mitjana de despesa social, ens estem posant en la mitjana de despesa en educació, això vol dir millorar la qualitat de tots aquests serveis, i quan arribi el moment espero que això sàpiguen valorar-ho, perquè han de valorar això i han de pensar també que si no acudissin a votar, si no voten Botànic, tornar a la dreta. Ja sabem el que significa la dreta. La dreta ha significat en el nostre territori corrupció, més pobresa, perquè vam perdre riquesa, el nostre PIB respecte a la mitjana estatal és molt menor que quan la dreta va entrar, estava en una situació i ara estava molt pitjor. I per tant, la gent ha de valorar, ha de decidir si vol, quan vaig a votar, ha de decidir si vol que torni a la dreta,
o si vol que continuï el Botànic, que ha millorat la seva vida substancialment en els últims anys. Per a que voten o no Botànic, cal confeccionar unes llistes. Per a quan les primàries de Compromís? Pues espero que siguin com l'altra vegada, que van ser a principis de l'any electoral. I bueno, ahí anirem els que volen tornar-nos a presentar, no? A competir amb els nostres companys, però sobretot a explicar, no? Què és el que volem fer de cara a la següent legislatura. Serà vostè candidat, aleshores? Sí, jo em presentaré les primàries. Quins reptes de partit hi ha, per exemple, a Madrid, augmentar la presència per a fer més força de cara a aquest canvi del sistema de finançament? Jo crec que Joan Baldoví i els altres tres diputats i diputada que tenim a Madrid han fet un gran treball de visibilitat del que és el problema de València, la falta de finançament, però també altres qüestions, no? I crec que aquest treball s'ha de valorar també per part de la ciutadania, i també la gent ha d'entendre que amb quatre diputats ens ha servit per a desbancar al senyor Rajoy, desbancar la corrupció del govern d'Espanya, però necessitem més pes polític, necessitem més pes, i més pes polític es tradueix en més nombre de diputats a Madrid per a poder exigir aquesta reforma del sistema de finançament a qualsevol govern que vulgui governar en l'estat espanyol i vulgui tindre els nostres vots o la nostra disposició a que puguen governar. Per tant, crec que és important que els valencians i les valencianes, quan voten a unes eleccions generals, també voten en clau valenciana, sabent que els nostres diputats van a fer un gran treball allí per a millorar la vida dels valencians i valencianes, que no és una altra cosa el que volem, no? Parlem en matèria educativa. Acabem de saber, o vam saber ahir, que Compromís explicarà a les comarques les polítiques educatives del Botànic. Com expliquen que en aquest curs hi hagi encara 13.823 alumnes estudiant en barracons? Bueno, pues s'explica molt fàcilment. No s'havia fet cap política per a erradicar els barracons en els 20 anys de govern del Partit Popular, i en 3 anys s'han estat fent tots els esforços possibles amb una administració minvada, amb una FIECSA minvada, amb recursos que també no són com els que va tindre el Partit Popular, que tenia el programa Crea Escola, amb uns fons de la Unió Europea que no va destinar a fer escoles, precisament, i el que hem intentat és revertir aquesta situació. S'ha revertit, s'ha reduït a la meitat el nombre d'alumnes en barracons. S'han construït molts col·legis, molts d'ells estan en licitació, i a través del programa de creació d'escoles i de construcció d'instituts, pues, s'està col·laborant amb els ajuntaments per a d'alguna manera trencar aquesta manca de treballadors de la funció pública que feien falta per a tirar endavant els projectes, i amb aquesta col·laboració amb els ajuntaments se podran invertir molts més recursos, molts més diners, i posar-los en marxa en el que queda la legislatura i el que continuarem fent la legislatura que ve, no? I en l'horitzó també, senyor Ferri, aprovar els pressupostos. Un pressupostos que es van presentar com a 100% botànics, però que després han obtingut fins a 284 esmenes des de dins del Botànic. Això és cohesió? Bueno, 150 esmenes o una miqueta més venen del propi Consell, perquè quan fas els pressupostos, moltes vegades... 168, tinc quasi jo. 168, veus? Més de 150. És que jo les signe jo sé que van ser moltes. Són esmenes que moltes vegades són les pròpies conselleries, fan el pressupost, i després se n'adonen d'errades xicotetes, de, ai, esta partida no és de tant, sinó és de tant, o així va una coma i així va un punt. Pues, i aquest tipus de modificacions són les que després fem, que són aquests 168. No? Problemes que el mateix Consell s'ha donat compte que havíem fet mal els pressupostos en aquest aspecte, però en línies generals estem d'acord. Podem, Compromís i PSPB estem d'acord en línies generals, en les línies macro, no? en aquelles grans inversions. El problema és quan te'n vas ja ahir al detall. I clar, i després també és cert que Podemos, que és una força que no està dins del Consell, també ha de marcar el seu espai propi,